Hola, bona tarda, famílies. Avui us vull explicar la manualitat de la targeta del cor trenat. Com veieu, aquí hi ha uns cors que estan trenats, els diferents folis. Llavors seria fer això, però una mica més complicat. És a dir, hem d'agafar una plantilla, que la tinc per aquí. Com veieu, és com un rectangle i mitja circumferència. I llavors es retallen les línies que hi ha en el rectangle. Es fan uns punts, no sé si ho veieu, uns punts per veure on hem de fer-ho quan ho fem a les cartolines, per marcar. Si no, doncs si feu 2 centímetres de distància, doncs d'aquí a aquí ja també ho podeu fer molt regle, no passa res. Un cop tinguem la plantilla, hem d'agafar una cartolina vermella i una blanca. Jo, com que no en tenia de vermella, l'he agafat rosa. I un cop tinguem la cartolina, hem de ficar la plantilla aquí i seria resseguir-ho. Un cop ho tinguem resseguit i hàgim marcat, com he dit abans, els punts, llavors ho retallem. Així 2 vegades amb una cartolina d'un color i 2 vegades amb una cartolina blanca o d'un altre color que tingueu. Però ja us dic que el blanc i el vermell ressalta molt i queda molt bé. Llavors, un cop tinguem fet la plantilla aquesta amb la cartolina, el que passarem a fer serà el que farem serà trenar, és a dir, el posarem així, posat, que quedin les línies sobreposades i hem de posar un de cada, un rosa a dalt i una baix, una dalt, una baix, una dalt i una baix, així en totes les línies, que faci el contrast. Us recomano que cada vegada que acabeu una línia l'enganxeu en cola i així us queda sobreposat. El mateix amb l'altra, és a dir, començarem per una, posarem el blanc a sobre, el blanc a sota, el blanc a sobre, el blanc a sota i el blanc a sobre, i a l'altre és al revés, i així fent contínuament. Llavors, un cop tinguem els cors fets, que seria això, seria fer-ho amb una altra cartolina, posar els 2 cors així, enganxats, o sigui, els 2 cors enganxats, i fem la silueta. Ho retallem i després els cors que hàgim fet els enganxem com si fos la portada a fora i per dins podem ficar el missatge que vulguem. Així, i l'anem posant una altra, no sé si es veu, que ho he anat fent una en l'aire, una aquí, he aixecat i he ficat aquesta aquí baix, aquesta baix, i així. I així ho fem en totes. No sé si m'he explicat bé, ja ho tornaré a fer a la propera. Un momentet. Com us deia, es trena un per davant, un per darrere, un per davant, un per darrere, i començar-lo així. I així en tot, i anar-ho enganxant cada vegada perquè no se'ns veieu? He passat un per sota, un per dalt, un per sota, un per dalt i un per sota. I ho enganxo aquí. I així amb tot. Un cop ho hem trenat tot, quedarà més o menys així. I llavors hem d'agafar una cartolina i ficar-ho
ficar-ho així, a sobre la cartolina, de manera que quedi una cosa així. Llavors ho doblegarem i enganxarem els cors a la part de la portada, diguéssim, de fora. Amb la cola, enganxem. Posem un dels cors. I per dins podem ficar el missatge que vulguem. En el nostre cas hem ficat avis, us trobem molt a faltar, tenim ganes de veure's aviat. Us estimem. Crec que és una demostració d'amor molt maca i us recomano que la feu perquè els agradarà molt, sobretot als nostres avis que al ser de risc doncs estan sols. Espero que us hagi agradat. Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, estic a la vostra disposició. Ens veiem a la propera. Fins aviat.